La vaga és un èxit de participació. La vaga avui ha evidenciat que hem exercitat un dret democràtic de vaga als treballadors i les treballadores. Hem evidenciat democràticament, tal com ens permet la Constitució, dir que rebutgem unes mesures de retalls de drets laborals i socials. La immensa majoria dels treballadors avui han aturat el país. Més del 80% dels treballadors i les treballadores no han anat a treballar perquè no han volgut treballar, perquè han volgut evidenciar que les coses no es fan així i que s'han de fer d'una altra manera. Avui ha parat la indústria, han parat els serveis, han parat els serveis públics i han parat els serveis privats. Avui ha estat una vaga general molt àmplia i això ho demostra no només el nombre de persones que han aturat, aquest més del 80%, sinó també la baixada del consum elèctric, que al migdia era de més del 28%, més que les dades que teníem a les 9 del matí. Vol dir que avui s'ha treballat menys que un dia festiu. Això ho evidencia també els carrers de la ciutat, els carrers de Catalunya. No hi ha hagut circulació com en un dia ordinari. Ni els cotxes privats han funcionat com un dia ordinari, ni els transports públics en els seus serveis mínims han estat abarrotats. Han estat ocupats molt minoritàriament per la gent. Vol dir que la immensa majoria de la gent ha exercit de manera lliure i voluntària el seu dret de vaga. Avui hem pogut vèncer, i la vaga ho ha demostrat, que hem vençut tots els problemes que teníem de desinformació. No se'ns volia informar de la retallada de drets. Els treballadors han entès que estem davant d'uns grans reptes, que hem de tirar endavant, que no podem permetre que ens retallin els drets. Hem aconseguit trencar aquesta desinformació, però hem aconseguit també trencar la resignació. La gent veu que no ens hem de resignar. No hem de permetre que tirem endarrere en la història. Hem de mobilitzar-nos, hem d'estar units, els treballadors i les treballadores, els sindicats, hem d'utilitzar la força dels treballadors i les treballadores per evitar que vagi endarrere aquest país en drets laborals i drets socials. Des de tots els punts de vista considerem que ha estat un èxit de participació democràtica. La vaga ha demostrat que els treballadors, de manera pacífica, hem sigut capaços d'aturar el país i hem sigut capaços, com ara estem demostrant, de manifestar-nos en el carrer per evidenciar aquest rebuig social majoritari. I al mateix temps que hem evidenciat que democràticament hem exercit aquest dret de vaga, també evidenciem que no hi ha mesures alternatives, que no hi ha dreceres més ràpides, que la violència no serveix per res. Rebutgem qualsevol intent de violència com han fet grups incontrolats que en res pertanyen al moviment sindical ni al moviment dels treballadors. No mereixen cap respecte actituds antidemocràtiques que només pretenen embrutar el que ha estat avui un exercici meravellós de dret democràtic, de participació democràtica dels treballadors i treballadores, rebutjant els retalls de drets laborals, dient que així no es fa la sortida de la crisi, que no es fa contra els treballadors amb mesures inútils i mesures injustes, sinó que cal buscar alternatives, altres reformes, al servei de la gent, al servei de les persones, al servei d'un model social que ens acosti a Europa, no que ens hi allunyi, un model de drets laborals, d'estabilitat en el treball, de més competitivitat basada en la qualificació, en la millora de les infraestructures, de més cohesió social, de més intervenció dels poders públics. Hi ha altres mesures per sortir de la crisi a favor de la gent i no contra la gent. Agrair-vos l'assistència en aquesta convocatòria i felicitar-vos per l'èxit de la mateixa. Sempre hi haurà un ball de xifres, però es calcula que unes 400.000 persones han assistit a aquesta manifestació. Felicitar també el seguiment d'aquesta vaga, que ha convocat un 80% dels treballadors assalariats, més de 2 milions de treballadors i treballadores. Avui mateix, un altre dels símptomes de l'efecte d'aquesta vaga general ha estat la reducció del consum elèctric més baix que el d'un diumenge. Ha baixat un 28% el consum de l'electricitat.